Alcaraz i Gerard Marcos parlant de la vida al món. Ara comença la prova. Molt bona tarda i quasi molt bona nit. Són les 6 i comencem el nostre 49è programa. És un programa molt especial perquè avui és l'inici d'un projecte, és una massa que ja portem uns mesos treballant, a la qual li hem posat molt d'amor perquè a partir d'avui fins a finals d'agost tingueu un programa cada setmana. I ara us preguntareu, però en què consisteix tots aquests programes? Doncs el que farem serà anar als podcasts catalans perquè ens expliqui la seva història i motius pels quals es reuneixen periòdicament amb els amics per parlar de temes quotidians i de les seves vides, les quals considerem que són prou interessants perquè els altres les coneixem. En aquests 2 mesos estarem amb gent apassionada del futbol, de l'actualitat, de la música, els quals tindran unes històries a explicar-nos. Finalitzat aquest projecte, vosaltres, oients, tindreu la possibilitat de conèixer tots els podcasts catalans i saber quina és l'ideal per vosaltres. Avui tenim el primer programa. Hem decidit entrar per la porta gran, neixes amb l'excusa del futbol i acabes parlant de temes d'actualitats i de terraplanisme. Els defineix la capacitat que tenen per portar el convidat que vulguin i tot i això no deixa de perdre la seva essència tan característica. Són els millors perquè van aconseguir reunir els màxims influencers catalans tots amb ressaca perquè venien del Primavera Sound per jugar un torneig de futbol. Amb tot això dit, avui ens hem traslladat a Molins de Rei per parlar amb les segones persones més importants d'aquest territori. També recordar que perquè no es perdin cap programa de la Ruta Podcaster i perquè es puguin saber quin és el seu podcast ideal, tots els nostres oients es poden subscriure al botó que tenen a sota del vídeo. Avui ve Carles Capella, Marc Llibre i Agudinany, la Riota, a la pròrroga, la 49a pròrroga, on direm més del que toca i de ben segur que fotrem la pota. Ara sí, comencem. Què tal? Com estem, família? Estem bé. Estem molt bé. Mira, jo començaré dient una cosa, que és veritat que curiosament nosaltres érem dels pocs que no tenen ressaca aquell dia, i així per començar jo crec que una ressaca meva em fa que causi baixa a qualsevol esdeveniment a aquella hora del matí. Sí. I teva també, no, Marc? Sí, parlem d'una Riota Cup, no? Sí, això no, per això... No, ja, dic perquè igual aquí els oients no... Sí, jo crec que ho valoro molt i després ho vam comentar, hòstia, que hi havia molts esdeveniments aquell cap de setmana i tal, i hòstia, jo de ressaca... Vam contraprogramar el Primavera Sound. Bueno, i la final de la Champions, perquè va arribar la Champions. Sí. Quin és el moment que ho creeu tot, teniu ja tota la Riota Cup feta i dieu, hòstia, cau, després de la final de la Champions, que potser el Barça, tal com anava, i cau també en Primavera Sound. Mira, aquesta feina te l'explicarà el Carles perquè realment... No, perquè realment qui ho va fer tot a la Riota Cup és el Carles Capella. En la meva condició de persona bastant boomer, sí que portava molt el control del Barça, no portava gens el control del Primavera Sound, perquè és un festival al qual no he anat mai, i lògicament doncs, no controlo les dates. Llavors, lo de la final del Barça sí que sabíem que era aquella data, però no podíem canviar-la perquè teníem molta gent que col·laborava que, doncs, perquè tot sortís bé, només ens va donar el dia 1 de juny, i a més veiem un Barça superclar favorit per arribar a aquella final. Vam veure els 3 a casa meva el partit terribilis del Paris Saint-Germain i una mica ens en vam anar tristos, però sapiguem que aquell dia no tindríem la llosa d'una final de Champions que ens ho hauria vist. Després va arribar el Primavera Sound i sí que és veritat que va fer arribar la gent amb molta ressaca, i com diu l'Àlex, jo hagués pogut pujar amb ressaca, no hagués pogut jugar a futbol. Però bueno, ara aprofunditzarem més amb la Riota Cup, però primer de tot, esteu bé? Sí, estem còmodes, estem a casa nostra. Esteu a casa vostra i a més, quan has arribat tu, Carles, has dit, avui no he de fer res. Sí, perquè, hòstia, sempre doncs, tenim moltes logístiques, com les que heu hagut de fer avui vosaltres, de guions, de producció, de moltes coses que per poc o partits que doncs, siguem, doncs, al final hi ha molta feina a fer, i avui hem pogut venir a casa nostra amb les mans a la butxaca, és un plaer. Doncs bueno, tots vosaltres, Marc, Àlex, esteu bé? Sí, jo estic perfecte. Sí, jo he vingut un dia com si fos de la Riota, normal també. Has vingut igual que sempre, cabron. Sí. Mateix vàper. Gairebé igual que sempre, sí. Avui em diu, potser m'haig de Covixeli, que avui fot el que vulguis. Potser. Vale. Però bueno, des de l'últim programa amb Jordi Basté, potser avui esteu una miqueta més tranquils. Sí, home, i tant. Segurament que sí, no? Sí. Tot i que no ens posem molt nerviosos ja, amb els convidats.
Que és algo que no sé si està bé o malament, però... Està malament perquè implica un disrespect ja cap a gent que teòricament li hauria de tenir, però... Però està bé perquè també estàs més còmode. Sí, jo em fico nerviós quan em fa molta il·lusió, i el Basté em feia il·lusió per lo que suposava, però tampoc és una persona que admiri profundament. Vale. Sí, Guillem Gisbert, per exemple, a mi em va fer més... Guillem Gisbert? Sí. I va anar de locos, eh? Sí, de fet van bastant bé tots, la veritat. Bueno, increïble. Ara anem cap a les seves preguntetes ràpides, David. Vosaltres esteu bé, no? Tot bé, sí, ja que Preguntat. Una mica... Ara sentiu el que sento jo, que no m'ho pregunteu mai si estiu bé o no, no? Una mica estressats per la logística que tot això suposa, però guai. Però bueno, La veritat que bé. ara anem cap a les teves preguntetes, David. Sí, a veure, com hem dit, aquesta ruta podcaster es basava una mica en conèixer una mica els entrevistadors. Vale. Ja que us heu fet alguna entrevista algun cop o... Pensava que deies prova, dic. No, uns quantes. Sí, la del SIDA. Exacte. No, sí, ens han entrevistat a algun lloc. Jo n'he fet forces, la veritat, Sí, per entre una cosa i l'altra. hem anat a alguns podcasts que suposo que anireu. Desobediència Glorifista hem anat de convidats. Potser anem. Potser aneu. Spoilers. Spoilers. Ha prohibido trabajar. Sí, Bueno, jo vaig anar a un podcast de convidat que es deia La Riota. És veritat, tu vas començar de convidat. Sí. Sí, alguna pregunta ens han fet. Vale, doncs us faré unes petites preguntes. És les típiques de platja o mar i tal, una mica així ràpides, però una mica més enfocar a lo vostre. Vale. Platja o mar és heavy. Bueno, sí, volia dir platja o muntanya. Sí. Vale. A mi m'agrada més el mar que la platja, Sí. Passa una mala passada, David, al Platja o Mar. Li fotem la cinta de... Sorra o mar. Vale? Tothom ja coneix la vida de tots els convidats. Però, què en sabem dels entrevistadors? Vale, comencem per aquí i fem una cadascú, Vale. vale? Què t'agrada fer en el teu temps lliure? Hòstia, la No pregunta... de hobbies. No, la pregunta és dolentíssima per ella. En tinc poc, però m'agrada, però ja el poc que en tinc m'agrada gaudir-lo, la veritat. És el que més t'agrada fer, Àlex. Estar amb els meus amics, anar a aprendre alguna cosa, Molt bé. relacionar-me en general. Anar a aprendre alguna cosa. Com els diem els de la sotana quan venien, si això no ho mira ningú. Clar que sí. De què et sents més orgullós? Hòstia, tio, d'estar viu, crec. Molt bé. No hi comptava. Hòstia, està viu. És molt... És que jo soc hipocondríac i jo porto igual des dels 12 anys pensant que em moriré demà. És fotut, ho parlar amb el Basté, és fotut, Sí, és molt fotut i, bueno, a poc a poc vaig sumant anys. I de La Riota també. Tu una miqueta hipocondríac. Estic Això és el que orgullós de penses, la Tu, David, home, diu, Encara que a vegades no ho diguis. jo dic que és una miqueta hipocondríac el David, diu, és el que penso, al David li donen infarts jugant a pàdel No, i ha de però això parar, és una mica més perquè les típiques punxades que tens al cor quan ets jove... Tu, David, estàs en una edat perillosa, No, hi ha un moment que passes el moment de perill i ja veus, ens passarà, Marc, que hi haurà un dia que direm ara, fins aquí 15 anys no ens passarà res, i el David està perillós. Tu ara estàs a l'època de més risc. A partir Amb el que està sortint de casa l'heu matat ara mateix. a partir dels 35 ja fins als 100 i pico arribes. M'està costant convèncer de sortir de festa, no em trenquis ara el treball, que portem uns quants anys. Doncs llavors nosaltres, impossible que el convencem, no, que sortim nosaltres. No. Ho hauria de fer, Ho segueix, David, ho sento. No ho hauria. Mira, totes tenen una mica el fil conductor. On et veus d'aquí 10 anys? On em veig d'aquí 10 anys? Espero veure'm al mateix lloc on estic ara mateix. Amb el meu entorn, amb els meus amics, amb la meva gent. Amb quants fills, Carles? Amb dos. Amb dos, però espero veure'm igual que estic ara, si tot va bé, amb la mateixa gent. Ets ambiciós, No, això vol dir que la vida li va molt bé. No, la vida em va que si mantinc la zona de confort que tinc ara... Ets feliç. Soc feliç, sí. Lloc per desconnectar. Joder, les meves. Pues mira, segurament la platja. Costa Brava, algú així... Realment, quan tinc dies per mi i tal, si aconsegueixo anar a un d'aquests llocs, doncs torno nou. Haig d'anar sense els meus amics, també és veritat. On vas, de la Costa Brava? He anat molt a Sant Antoni de Calonja, a Calella també, i bueno, he anat a llocs diferents, però sobretot Sant Antoni, diria. Aquesta pregunta la fa qui té casa, normalment. Sí. No. Per si ens veiem un dia per allà. Bueno, la família és de Portbou, però clar. Bueno. Hòstia, parlarem de Portbou. No, de la noia de Portbou.
Sí, hòstia. Segueix, David. Bueno, tenim un programa dedicat a això. Sí, tenim un programa dedicat a... Vam parlar amb un periodista que sortia a l'episodi de Crims, molt interessant. Me'l vaig escoltar, crec que la setmana passada, tio. Pues el Ramon Iglesias, no sé, deu sonar? Sí. Pues aquest el vam portar. També, no sé si us sona, Paco el Fiesta. Sí, també surt a Crims, aquest. Esport preferit. El futbol. Sí. Cantant preferit. Hòstia. Doncs mira... El Mora. Sigues sincer, tio, fill de puta. Mira, fa 5 dies vaig anar a veure Bruce Springsteen. Sí, m'agrada, pobre Godinany. Seguim. Home, joder. Buah, drogues sí o no? Hòstia, no m'agradaria fer policia a les drogues. Com a general. Com a concepte, no? Com a concepte. Com a filosofia. La droga. A tu què et Que sembla? és una droga, no? Medicaments i tal, tot. Sentit comú. No? No ho sé. Bona resposta. Jo diria Te l'ha que... fet a tu, Àlex. Has de sortir tu sol d'aquí. No, sí. Sentit comú i que cadascú sàpiga. sembla. A veure, també et dic, jo, hòstia, sense algun petit vici, la vida és més avorrida, la veritat. La meva segur. Doncs la meva també. Doncs vinga. Què faries amb 1 milió d'euros? Comprar droga. Per no perdre el fil conductor. La veritat és que és el que faria el primer. La Riota Cup o la Kings League? Home, la Riota Cup. Sense cap mena de dubtes. I tant, i de llarg, Marc. Ho dic, home, a veure la resposta. Jo És igual, és que jo no estic per qüestionar. Hòstia, és que a la Kings League intervé gent que no Estic sé. veient uns TikToks de gent que juga a la Kings Se n'han cap a League. baix, eh? Jo he vist molt poc la Kings League. Que meravella. O sigui, he seguit més, suposo, com tothom, els clips dels fitxatges que han fet i una mica l'expansió aquesta internacional que al final quan capten llegendes, rotllo, Francesco Totti, pues sí que dius, hòstia, quina passada, però el contingut com a tal no l'he seguit i no Però m'interessa. tot hi ha anat. Sí, però després aquests jugadors no fan res, eh? Bueno, Sí, ha jugat Estan- Totti, és el nom. ha jugat Totti i Ronaldinho va fer anava a puta dir, pena, cada mita que va, hòstia, és una punyalada. Enigma va fer... Això és el que anem a dir. El primer que va a Enigma, que vindrà un... Se sap qui és, ja? Sí, es va Sí, pillar sí, sí, el un de dia les Palmes, següent. Era un tio No era sí, del Cádiz. No era molt conegut. Era una calamitat, el fill de puta. Jugar amb aquella màscara tampoc ajuda. Ja, no juga. No, Rubén Sobrina, un tio. I amb les bambes del Pull&Bear. Hòstia, tio. Vale, fem l'última ronda amb un què prefereixes. Amb un què? Què prefereixes? David? Què m'has dit? Amb un caixa o faixa? Ah, sí, que m'has dit que ho digués. Se m'ha anat. Mònica Usart o Jordi Basté? Hòstia, és bona aquesta, tio. Bueno, Mònica Usart. Sí, és bastant més guapa, no? No, clar, la primera pregunta per tu seria per què. Però no, en qualsevol cas, gairebé en tots els casos triaria Mònica Usart. És del poble, és de Molins de Rei a més, i ja crec que s'ha portat molt bé amb la Riota. És la que ens ha portat el Jordi Basté, per tant, primer, no? Com és l'ou, la gallina? Primers de casa volies dir, Carles, vigilar. Quan deia les segones persones més importants a Molins, em referia a la Mònica, no us he baixat aquí. Sort que no s'ha investigat més, perquè haguéssim caigut a la 8ª o 9ª. No. No, Més. No, hi ha gent important aquí, sí. Sí. Sílvia Orriols o Salvador Illa? Hòstia. Hòstia, doncs mira, Hauria de votar m'agrada al molt Parlament, aquesta pregunta. Hauria de votar. Et diré Sílvia Orriols, tio, perquè dintre que és molt més perillosa, és molt més honesta que Salvador Illa. I això per mi és, no ser honest, és molt més perillós que ser un fill de puta integral. S'han fumat ara, no, tio, els de l'Aliança Catalana a un del seu partit que va fer un comentari LGTBI-fòbic. Ah, sí? Avui han debutat al Parlament. Sí, per això han penjat la bandera, no? Sí. Ja. Avui han debutat al Parlament heavy. Sí. Guai, està bé. No... Jo vaig veure el vídeo de que els feien les típiques preguntes als periodistes, arriben allà i salta la Sílvia i diu no sé com funciona això, feu preguntes, he de respondre, he de dir alguna Bueno, és que amb el Basté quan va venir, perdona, no vull trencar la secció, li vaig jo preguntar què li preguntaria a Sílvia Orriols. Anem a treurem un clip sobre això. Sí, i va dir sobre la sequera. I és que és veritat, perquè jo crec que Sílvia Orriols, quan la treus del tema islamofòbic, jo crec que no té masses coses a dir. Sí. David Foley. I l'última de totes, Teléfono Rojo o Lengua de Fuego? Joder. Home, a mi em va fer més gràcia el telèfon vermell, la veritat. Jo seria team llengua de foc,
Jo és que no sé el que és ni la llengua de foc, i he vingut 2 vegades al Tartària. Ja, o sigui, el concepte és... Jo quan li veu fer... Teniu un TikTok que està destacados que li preguntó que quants nens de 9 anys mataria i diu, amb la llengua de fuego i diu, a todo. A tot. Una història No, i de fet explica que va anar a un al lloc Maresme o no sé on. i va aconseguir parar la pluja. per la pluja. Sí. Que clar, que li van dir, hòstia, potser estàs utilitzant la llengua de foc per coses, és una mica amb Doraemon amb Novita, no? Per cert, va. Si invents que poden canviar el món i és perquè aprovi un examen al nano. De fet, ara em sembla que dintre poc va amb el Jordi Wild. Sí. I contra els científics. Sí, va contra els científics. Contra la gata de Rodinger. I la gata i el Santolaya. Et dic una cosa. Em va trucar ahir perquè li ajudés a ficar entrades a la venda d'un bolo a Madrid. En fi, un personatge. Us diré una cosa, contra tot pronòstic, que es preparin els científics, perquè seguir aquest tio és molt complicat. Hòstia. Vull dir, o sigui, que se m'entengui, Sí. Jo em crec 0,2 coses de les que diu, però és que és difícil parar-lo, Sí. Està molt... Ara hi ha els TikToks aquests de moda que surt el tio que retransmet com en futbol de jo sempre que parla amb jugadors i hi ha un que diu jo sempre estuve del bando de los villanos i sempre surten ell i el Mickey Mouse en fi, em sembla veritat. L-Futbol, crec Jo que es diu. no em crec res del que ha dit mai Tartària, menys quan a l'última secció del Golems va dir que el que es veia darrere la Joconda era Montserrat. Amén. Això m'ho vull No, Amén, amb pues això. s'ha descobert Sí, que... fa poc ho vaig veure. S'ha descobert que... A Suïssa no era? Crec, Sí, jo no d'Itàlia. Itàlia, Bueno, pot ser, al nord d'Itàlia. Fa frontera. Sí. No No d'Itàlia som lluny. i fa poc uns científics han dit que ho han descobert, però no sé quina veracitat té. Una Home, dona que italiana. sortia a portar 35 anys estudiant, que jo Sí, ho comentava exacte. amb el pare i dic, però què collons, o sigui, el teu objectiu de vida, 35 anys estudiant, quin és el fons de la Gioconda? Bueno, hi ha gent que, Hi ha gent per tot, hi ha té una gent per vida tot, molt jo crec. interessant. Jo he vist gent que triga més en treure l'ESO, També és veritat. però... També creure't les mentides deu ser difícil, perquè te les has d'aprendre. O sigui, jo no sé si el que diu és veritat o no, però si no ho diu Això de estic veritat... d'acord, que es pot fer una bola Exacte. bestial Sí. que se t'acabi punxant per tot arreu, El que però... està clar és que El tio històricament pilota molt, Estic per dir, d'acord amb menti, l'Àlex. per dir mentides ben dites has de tenir un bon coneixement intel·lectual transformat a la teva I us hem manera. de dir, això ja ho de rècord, que el tio és igual fora, O sigui, Sí, s'ho a mi creu, no s'ho creu. em va semblar un personatge ni molt Justament menys. hi havia una pregunta d'això i era per si vosaltres veu veure una A mi diferència... m'hagués molestat una mica, perquè hagués dit, aquest tio, bueno, ho té clar, vol exprimir això, és un estafador i tal... No, S'ho creu. és igual. Sí. Ara em va agradar molt també el programa que fa amb nosaltres, crec que és diferent a tots els que ha fet, perquè no et diré surt del personatge, però Se li parla de veuen diferents les coses. costures, allà. Sí, i que parla de coses de la vida quotidiana, tal, que és un tio normal. I això em va molar. Però la gent que explica aquestes històries, passarà tot això i tot això, a vegades, si te les creus, em fa mal. A mi l'Albert Espinosa, el que va dir que el Barça guanyaria Champions, em va fer mal. Estic d'acord. Era algo que no Ha dit m'esperava. tantes coses, l'Albert Espinosa. Jo el vaig veure ja fa poc i em va... Sí, va dir que li agradava ja Ja gent. pa persones. Sí, això també ho vaig escoltar. Aquest va tenir Rarot. un moment també de la vida que va estar també al límit, perquè no va anar amb Nacho Vidal, si no? Hòstia! Ja va la meva, tio. Doncs bueno, acabem la teva secció, David. Perfecte. Tornem a la... Collons. I bueno, David... No, sí, això Com ja ho tinc. pilotes, ja, Això ho tinc per hòstia la puta, mà. flipo. Gael, què ens portes? Doncs mira, jo porto, perquè la idea una mica de la Ruta Podcaster és una nova secció que introduirem, que és una mica una part comuna per tots els podcasts. Vale. I llavors, per poder fer després una recopilació i tal, i llavors... Buscant un clip, no? No, mateixes... No, són preguntes una mica... El clip ve després. El clip ve després. Són una mica preguntes en plan per saber com us organitzeu i tal, per veure les diferents... Bueno, són preguntes del podcast i ja Vale, està. sí, flipareu amb les nostres respostes. Llavors, la primera pregunta, no sé si hi ha música per això, em sembla Sí, que sí. la música de... És que hi ha música per tot. Diu, la música No, no, però de aquesta és la tertúlia. de- Sí, sí. Perfecte. Doncs mira, la primera pregunta era que com va començar la idea de fer un podcast? Ho expliques tu? Sí, sempre me la passes, No, te la passo, però perquè l'expliques malament. Fa molts anys. Jo portava molts anys fent ràdio abans de la Riota, però molt de poble. Un programa d'esports, és la vida. No, un programa de futbol. Doncs parlem de l'any 2009, 2010, o sigui, imagineu. Ells... Demà a la guarderia. Ells tenien... Quatre anys. 4 anys teníeu? De fet, hi ha una cosa que he fet que és calcular, i és que està més a prop del meu fill que de la meva. És bastant heavy. I sempre, més enllà del programa on jo participava, doncs fora era, hòstia, tenim una idea de per què no fem alguna cosa,
i fa 5 anys vam començar a desenvolupar el projecte, que vam, doncs, bueno, que ara ja ens porta a portar més de, no sé, 150-160 programes, no ho recordo, i fins a dia d'avui, però una mica la idea de dir, hòstia, som amics, ens entenem de puta mare, tenim molts temes als que ens agradaria parlar, i ens agrada molt la ràdio. Sí, i aquí abans de que... No tant el podcast. I aquí abans de que surti, perquè sortirà, qui té molt a veure és la Sotana, perquè jo escoltava ràdio i el Carles també, però la Sotana sí que fa una cosa i és que demostra que pot fer ràdio qualsevol. Això no vol dir fer-la bé, però jo quan escoltava ràdio escoltava el Jordi Basté, escoltava Catalunya Ràdio, i això és inaccessible per qualsevol persona. I la Sotana sí que fa el clic de dir, hòstia, pues amb un grup d'amics es pot fer alguna cosa que t'agradi i tal. Una mica el que em va passar a mi amb Young Beef o la Ponguenc. Sí, la música, pot ser, sí. Sí, pues, crec que és això, i ell feia el programa de ràdio, em vas convidar 2 o 3 vegades, i vam dir, hòstia, podríem fer alguna cosa nosaltres, a part Ràdio Molins ens ha donat l'espai, i la veritat que està collonut. Sí. I llavors això, entres tu? O sigui, tu tenies... Quan creeu la Riota, ja esteu els 3? No. El Carles comença un programa de futbol. Ho vam convidar a tertúlia un altre dia, vinc diverses vegades, jo no havia tingut contacte, diguéssim, amb la ràdio. Jo vaig venir a Terreny de Joc, també algun... Però tu hauries vingut fins i tot abans que jo. Sí. És possible, però bueno... Per parlar una Eurocopa, precisament. Però que tu i jo no havíem coincidit No, jo crec que a més el Marc fa un grau, no?, d'audiovisual... Sí, vaig fer un... Bueno, on toques una mica... On comences també a tenir contacte, a part d'aquí, amb... No havíem començat la Riota, ja tampoc, no?, quan comences a fer BTV i coses, jo crec. No, però jo era més tele, tio. Bueno, però sí, però... Sí que sabia que hi havia una cosa que es deia ràdio. Sí. Sí, no, i això, i un dia el tercer, quart, cinquè dia que vam venir aquí li vaig dir, hòstia, Carles, això està guapo, tio, podríem fer una cosa però que ens agradés a nosaltres i fer un format més d'humor o d'alguna cosa que ens agradés més. Teníem guions, jo crec que encara conservo guions per realitzar com una petita inclús sitcom radiofònica. Sí. Com el que podria ser un plat radiofònic, sí, no sabíem molt bé però al final vam acabar fent un programa de ràdio. Sí, era més fàcil. Era més fàcil que no començar a gravar... Amb càmera. Us decidiu a fer el programa i la Riota. Per què? Per què la Riota? Hòstia, per què el nom? Clar. No sé quan vam sentir que el nom és una cosa que te repeteixes tota la vida. Sí. Jo crec que no hi ha ningú al món orgullós d'un nom. Jo, de fet, el canviaria ara, si pogués. Ens diem la pròrroga i no parlem de futbol. Llavors, exacte. Jo em diria Deus i Simis, tio, ara, si pogués. No, jo la Riota no la canviaria perquè al final és la marca que ha generat, però és una cosa que quan comences... Em mola més el logo que el nom, segurament, sí. Sí, és possible. Però perquè el logo ha anat patint petites evolucions cap a millor. Era una mica la següent pregunta del nostre logo. La Riota, al final, algú també és una mica influència. La Sotana, però també la competència i moltes altres coses que nosaltres en aquell moment segurament escoltàvem. És que quan comences algú com molt de nou, és que és tot influència, tio. Vull dir, nosaltres... Segurament en el moment que vau posar la Riota, i dic Pau, perquè vull dir, vosaltres no vau pensar que algun dia us preguntaria pel nom, perquè no... Clar, exacte. No hi havia cap pretensió. Sí, exacte. Sí, totalment d'acord. I el logo, que és el que estàvem comentant, sí que em sembla guai que és una mica la idea una destral, no? Trencant una ràdio, una mica la idea de trencar una mica amb la ràdio convencional, no? I Riota ve d'algo o de riallada? Sí. Bueno, és perquè... És d'humor? Riota sí, és d'humor, però ja no només és com una riallada, sinó que també és l'hazme-reír, en castellà es diu. Vale. Una persona que se'n riuen d'ell. I en aquest sentit nosaltres hem tingut poca vergonya si ens han rigut de nosaltres o ens hem hagut de riure d'algú. Clar, perquè això a la Riota passa molt. Vull dir, nosaltres fotem molta canya també a Catalunya i ens ho estimem molt, però és la primera cosa que critiquem. Sí, i Catalunya per nosaltres és una riota com a país, però una riota que ens estimem. Exacte. Saps? Ja sigui pel Barça o sigui pel que sigui. Molt bona definició, Catalunya és una riota, eh? Sí, o sigui, tal qual. Perquè teniu molts haters? O com... La veritat és que no, tio. A cara descoberta no. No tenim molts haters, no, però tampoc tenim...
Com els comentaris a YouTube no es veuen molt... És que no tenim comentaris de YouTube perquè tenim un públic molt gran, tio. Teniu a la Marta, que jo crec... No sé si sabeu qui és. Sí, la Marta... La Marta és la Marta, jo crec que és la més estimada de la comunitat catalana, perquè jo a cada TikTok, a cada podcast que entro, veig comentari de la Marta i també als nostres podcasts. És una... Mira, crec que és Marta Bruguera o alguna cosa així. Sí, és aquesta dona que comenta amb 3 cors sempre. Sí. Una crac. Una crac. Bueno, de fet, si vol, està convidada a venir aquí a la festa major de Molins. Bueno, i llavors, una pregunta que era una mica així per... vosaltres us pregunten què és la riota i heu de fer una resposta en 10 segons. Què és per vosaltres la riota? Hòstia, començo jo, segueix el Marc i acaba el Carles, com a Twitch joc aquest, no? Et ve un ping-pong. Ping-pong. Un grup d'amics... ho hem de... Sí, m'agrada molt la idea, Sí, jo soc molt de jocs, tio. No, home, no, però l'escriu tu i... no? Un grup d'amics. Un grup d'amics. Hòstia, tio... Un oasis en la setmana, segurament. Per mi és un dels projectes de la meva vida sense buscar la màxima complexitat o el màxim èxit, és a dir, un projecte personal no ha de buscar un èxit que generi, no? Per mi és un projecte que me'l sento molt meu perquè l'he compartit amb ells. La riota s'ha convertit a poc en l'excusa perquè ens seguim veient, perquè vosaltres això esteu llunyíssim d'això, però amb el temps la vida va complicant les coses. El Carles és de l'Opus i té 18 fills, l'Àlex té les seves coses amb la música, jo estic tot el dia intentant suïcidar-me i aleshores cadascú va intentant... Però ens guardem el dimecres. Sí, i això segurament potser ara no ho és del tot, però jo crec que tard o d'hora acabarà sent l'excusa per seguir-nos veient. No, i ara també ho és a vegades, i sí que és veritat que això, que pues, el dimecres a vegades fa mandra venir, parlo per mi, crec que per tots, a vegades hi ha dies que no és el teu dia i has de venir a fer humor, però quan surts d'aquí tot és un problema menys. Tot no... Un cop estàs aquí, et deixes anar, et relaxes, siguem el convidat entre nosaltres, dius, hòstia, que guai, la vida no és per tant. És que ens abans, són 5 o 4 anys, ja són molt... O sigui, es comença a convertir en rutina... Sí, 5 anys. Bueno, no ho sé, són 140 programes, segurament. Saps què passa? Que el problema és que tot ja ha patit una evolució i llavors, pues, clar, la riota que és ara no és la de l'inici. Llavors aquí a vegades es balla un any o balla un... Ja. Però bueno, però sí. Sí, però bueno, és igual que si veus tots els podcasts que hi ha ara, nosaltres 140 programes són uns quants ja. Uns quants. Càmeres. I càmeres ja? Espera que faig, acabo la secció i després tallem. I l'última pregunta era a tots els podcasts que hem anat hi ha un jefe. Hi ha el jefe del podcast i llavors la pregunta era... En el nostre cas, en Gerard. En el nostre cas és ell, sense cap tipus de dubte. Tampoc és... Sense cap tipus de dubte, és el dictador. El dia jefe de 19 anys està bé. Sol ser sempre el presentador. Ell pregunta pel grup, què fem amb això? Ell diu una cosa, ell diu una altra, i dic, vale, doncs no molen les idees, fem això, i ja està. Jo sempre li dic, però per què preguntes si faràs el que vols? Sí, a veure, quedarà molt d'empresa moderna, jo crec que és horitzontal, on tothom pot opinar i tal, però crec que el Carles és el que ens porta, perquè també mentalment és el que està més estable dels 3. Exacte, o sigui... Bueno, dels 3, dels 5. L'Àlex és la persona més optimista del planeta, jo sóc la persona més pessimista del planeta i el Carles és una mica el termòmetre que fa que suposo això estigui més o menys però a veure, nois, regulat i no ens morim de febre, però sí, és Carles Capell. Vale, però nois, no, vale, ara anem a fer-li la pregunta amb ells. No estareu optimistes amb la riota? Jo molt. Jo sí. Jo molt. O sigui... No, i parlo més enllà de tot el que s'està aconseguint fora. Però, hòstia, tio, que estem 3 col·legues, que ens coneixem de tota la vida. Bueno, el Marc el va conèixer a un bar, o sigui, és que és més riota que això no hi ha. Sí, és veritat. I hòstia, tio, que és algú superguai, tio. I tot el que ens està passant ara, que és molt nou per nosaltres, s'ha de gaudir. Bueno, és que, Àlex, la teva personalitat gestiona com tu vulguis. No, però fora de les visites, fora dels convidats que porteu, que faci 5 anys que estigueu fent setmanalment un això programa... Això també parlem nosaltres, estic d'acord. Nosaltres a vegades ja ens reiem i portem un any i mig. Quan venim al cotxe jo els deia, quan creieu
Quan creieu que durarà? I quan heu dit? Jo he dit que... No, tu has dit bastant, en Passat veritat. Jo soc optimista. Tu no tenies gaires ganes, no? Jo he dit que durarà fins a l'Erasmus. El problema és que en Gael fa el que Fins a neix. l'Erasmus, perquè Però- després quan marxem 6 mesos, Clar, això és complicat, és una bona barrera. Serà Sou xungo. amics de sempre, vosaltres? Sí. som Pues en pausa. això és una bona Som en senyal. pausa. O sigui, ens vam conèixer... Realment, som amics de sempre, ens vam conèixer a Jo em tercera porto, primària. jo m'he portat molt amb el Gael, m'he portat molt amb el sempre David. hem sigut molt i amics, els he ells juntat. dos han sigut sempre molt amics, Bueno, jo he sigut i amic. ell ha sigut una mica el cabecilla que ens ha... I els he juntat, sí. Però a veure si pot donar... Estem fent l'entrevista nosaltres amb ells. No, Es nota que teniu un podcast. No, que sigueu amics, ja us dic jo que és una bona senyal. Si no, per mi és pràcticament impossible pel caràcter que jo Sí, tinc. Si a mi, si no fossin amics meus, jo segur que no podria. No, tot Fer la riota no es pot, perquè si el teu caràcter fos més dòcil o més d'esto i tal, la riota no seria la riota. No es pot fer res que sigui gratis i que impliqui tant de temps, tio. Jo professional- Si no hi ha una estima... Doncs bueno, seguim amb el programa, que hem fet un peron tècnic, que les nostres càmeres es graven en 4K i s'estressen una miqueta i ja han de parar-se un moment. Doncs bueno, que estàvem parlant de tot, Gael. I la meva secció... Ja ha acabat fins aquí, la teva ronda de preguntes. tertúlia. Tenim dues més preguntes. Jo tinc unes preguntes. Jo també. Tira una, David, i jo després li tiro les dues últimes. Així com a pregunta tinc personatge històric que entrevistaríeu. Àlex, tu que t'encanta. Que difícil, tio. Quedar-me amunt. Si vols pots fer un top 3 i surt per TikTok. Pot ser la Amy Winehouse. Claro. Hòstia, clar, No seria un personatge històric, pel que jo entenc. Seria una persona que m'encantaria anar a prendre alguna cosa, a jugar al billar i fer coses. Sí, i n'aprendre alguna cosa, no? Sí, això un billar, Sí. un billar d'aquests amb sòtano a Londres. Et diria potser Leonardo da Vinci. Sí? Hòstia, t'imagines? Hòstia, És molt bona, però portar aquest home és una bogeria, eh? Sí, home, sí. Has d'anar conduir una hora que toma has per d'anar un molt, lloc. molt ràpid, has d'anar. No, seria donar-li un micro i habla. Ha fet moltes coses, sí. Bueno, no sé... No sé si després les explicaria bé o no, però, joder, seria algú molt guapo. Hòstia, seria... DiCaprio. Vosaltres teniu Que clar, diu, marxa de festa, anar a prendre alguna cosa i DiCaprio. DiCaprio vindria abans al vostre podcast que el nostre, per un tema d'edat. Bueno, i vosaltres, Ja han passat la franja. i vosaltres Marc Carles? Home, se me'n venen molts. Hitler. Home, interessant és. Interessant, una altra cosa no, però interessant. Clar. Juli César. Què li preguntaries a Hitler? Tornem al TikTok de Prefiero los villanos. Per la pintura? No, pels pantans, per la sequera. Per la pintura. Per la sequera, també. Hòstia, ja et dic... Hemingway. Elvis Presley. No sé, molts Sí, ja m'he noms. imaginat que era Presley, sí. Hòstia, jo Gandhi, crec, tio. Gandhi? Sí, tio. Gandhi era un fill de puta. No, era un violador, tio. Ara li diuen Carles Torà, eh? Sí, Molts noms històrics. sí jo Gandhi, jo em quedo amb Gandhi, tio. De la patxorra, ja... Tranquil·litat, saps? Llavors, jo em ve com l'obligació de fer-vos una pregunta que no sé si us l'ha fet alguna vegada, que és, i segurament l'heu fet moltes vegades, que és quants nens de 9 anys us baixaríeu? Cadascun, tira un número. Jo ara mateix crec que Sense espases de foc, eh? L'Àlex està molt fort, tio. Jo l'altre dia vaig donar una exhibició de pulsos que crec que em podria patar Un molt. altre cop, tio, on? No, Carles, és que el lloc l'hauries de veure. Sí, a un Carraro. No, és que, bueno... Hòstia, estic molt en forma ja encara, tio. Mira que estic rebentant-me la vida, però... Jo et diria 25, tio. 25? Uau, jo crec que Supera't el Joel, no? Sí. Bueno, tots els que han vingut a la Riota, jo crec que tots. Jo crec que més. Jo, a més, treballo amb nens de 9 anys. I ja ho he provat. Tens de practicar. I jo crec, clar, perquè al final és una... Bueno, clar, la pregunta la vaig fer jo. Que m'han dit que era padre de família. Sí, és de padre de família. I mira que jo me'ls he vist gairebé tots. I de fet és d'un capítol que fan un podcast. Sí, Doncs, no, m'encanta. Ells de 9 anys, també? No, són armes o algo? Em sembla que són 7 o 8 anys. En el seu dia quan ens ho van dir. No per agudinar. No clavàvem l'edat, Bueno, jo crec que, clar, vull dir, és una població estàndard, no? Jo crec que 37 o 40... 40, però jo hi molta més gent, eh? Però d'això com anava? Un per un o tots a la vegada? No, tots et van venint.
Clar, a la vegada tampoc pots perquè... A la vegada, clar. Si no poden rodejar, vull dir, I com a pots mínim agafar 5, un. no? Sí, pots fer el que vulguis. Vale, pots fer el que vulguis, vale. Sí. És que 9 anys Feel free, no? no són tan grans, i n'hi ha algun de gran, però n'hi ha algun de molt petit. Si tu es controles molt. És que un patadón, És que te'n portes 2 o 3, No, I tenen por, tenen por. Clar, això, quan li rebentes el cap a un, els altres... Bueno, jo he vist baralles al meu col·le i entens que les peguen quan s'insulten molt i tal, però quan algú tira endavant, ojo, Clar. Cuidao. la gent corre. I tu, Carles? No diré una xifra més alta que l'Àlex ni... Jo em mantindré com al mar 25-30. Llavors, els presentadors de la sotana que fa la pregunta de quants nens són els que estan al top 3. Ai, de la Riota. Sí, ara mateix sí. Bueno, el No, hi ha gent que ha dit més. Carles Tora va dir la llengua de fuego infinit, però clar, si persones que no tinguin problemes psicològics, en principi... Un nen de 9 anys ja tindria el suficientment cervell com per, mentre un t'està currant o intentant currar, passigar-te, mossegar-te i tal, però jo crec que com aquell dia se te'n vagi l'olla, te'n carregues 50. Ningú ha mort de passigades. No, aguantem el dolor, hem aguantat càncers. L'únic per què no aguantes és per un tema físic. Perquè quan ja en portes uns quants ja han passat X minuts i ja no El pots. hàndicap és el cansanci. Si no, vamos. Sí, som al top, jo crec, ara mateix. Llavors, l'última pregunta és, nosaltres sempre diem que hem fet el programa, a part de mantenir la nostra relació i tot, per convidar i per parlar amb una persona, en el nostre cas és Gerard Piqué. Vale. Quina seria el vostre top 3 d'idíl·lics persones? La idea catalans. és que nosaltres sempre diem, el dia que Gerard Piqué vingui al podcast... Tanquem programa. Jo això ho he dit moltes vegades, tio, però van sorprenent i van arribant que em fan més il·lusió. Quins serien els vostres? Però catalans o...? No. Qui sigui? Hòstia... Home, a nivell català hem Mira, jo ara arribat... mateix m'agradaria entrevistar qui sigui, o algú que diria, uau, ens hem passat el joc i en plan, podem plegar. És que no plegaríem pel tema de que jo els vull seguir veient amb ells. O sigui, però, Sí. però un tema. Jo ara mateix seria Post Malone. Hòstia, Post Malone. Hòstia, clar, però si és... Bueno, clar, realista, jo entraria... Clar, si val tots... No, jo dic realistes, jo diria realistes. Hem dit Gerard Piqué, nosaltres. Bueno, però és relativament realista. O sigui, han entrat a la sotana. Sí, t'entenc. Ja sé que és gairebé impossible, però... No val dir el que deia abans Bruce Springsteen, no. Jo diria els Estopa, segurament, per el que han significat per mi, és que el Guillem Gisbert ja ha vingut i jo la veritat que és que jo no idolatro a gent, o sigui, idolatro gent molt terrenal. O sigui, a mi que anguessin els de la sotana per mi ja va ser bastant èxit. O sigui, de fet són els que més il·lusió m'han fet. Amb l'edat perds una mica el tema del fanboy. Potser que vingui... Sí. Sembla que t'agraden les coses i fan il·lusió, però... Sí, els entusiasmes marxen, això sí. Que vingués el Pep, potser. Pep Guardiola, potser, però Estopa, Pep Guardiola, sí. Jordi Pujol, m'agradaria. Molt ràpid. Expliquen el 3%. Sexe, droga i rock and roll, no ho sé, tio. Sí, jo diria els Estopa seguríssim. Albert Pla, Cecilio G. Albert Pla, Cecilio G. Jo et compro els Estopa per nosaltres. Jo sóc superfan d'Estopa també. Hòstia, tio, però ets molt jove per ser fan d'Estopa. Ets molt fan, tu, Jo sóc molt fan. Vas al concert? Sí, vaig al Cap Roig. Perquè em vaig quedar sense entrades al Lluís, company, ho fan, o al Palau? Sí, I vaig poder anar al Cap Roig. Va estar molt bé que el tio deia que li havien dit als de la productora, li van dir, podeu vendre 3 Lluís companys. I va dir, només en vendrem un perquè ens volem rebentar la veu aquell dia i no volem vendre'n 2 més, que això és molt bèstia, els honra molt. Això, sí, no, i de no voler treballar. No. I de no necessitar diners. Doncs bueno, a veure si algun dia podeu portar aquests superconvidats i anem cap a les nostres seccions. I em diu que li encanten els meus llavis i ja li dic de morir-se perquè el provis i cauen 4 quisos. Què portes, Gael? Doncs mira, porto una secció, per seguir amb la tònica, parlàvem de la sotana, doncs la mateixa que vaig fer a la sotana. Molt bé, molt bé. Una secció, una secció Et veig mirant les pissarres, us fan servir? Sí. Buah, m'encanta, són les meves. Que és fàcil de cursillo. preparar, eficient i molt visual, i per tant tenim una pissarra per cada uno, un retolador per cadascun, i jo us faig preguntes de qui és més probable. No em copiem. Vale? Qui és més probable que? Molt Siley Chu. Entre nosaltres, Entre vosaltres fiqueu el nom, si coincidiu, doncs qui tingui majoria... Fem una cosa, fiquem M, C i A i així anem més ràpids. No, fiquem m'estic barrejant, Vale, perdona. Mig nom, ni que sigui. Sí, mig nom, vale. Vale, i ja està, llavors... I us gireu a càmera. Vale. Aquesta és mi càmera? Molt bé. Vale. Vale. Ràdio, La primera.
Qui és més probable que deixi el podcast? Un, dos, tres. Hòstia, s'han ficat? No, el Marc guanya el Marc. Jo he ficat que jo. Sí, per què? Tu, Marc, molt de boquilla. I tu? No, El teu ja m'acaba de sorprendre. No, jo no el vull deixar. Mola que em teniu pres, En una càrcel d'oro, Però és que sí que és veritat que tu, Marc, és el teu projecte, és el teu nen, te l'estimes molt. Hòstia, pues, bueno, és igual, dilluns tenim reunió ja ho veurem. Una cosa, el tema del borrador no hi ho pensat, no? No, de fet, són tan xilipolles que els hem comprat i ens han deixat el És cotxe. igual, tio, això amb la tinta aquesta. A més, aquests oloren? No. Sí, que no. Sí? No, m'agraden. Vale, va. Sí, Temps que no l'hem tàquer, tio, mola, Estan molt bons. Droga sí. Sí. La gasolina i això. El meu pegamento. Vale, qui és més probable que vingui de ressaca a gravar el podcast? Hòstia, això està claríssim. Fem un 3, 2, 1. 3, 2, 1, ja. Molt bé, guanya l'Àlex. Majoria Unanimitat. aplastant. Sí, perquè a més crec que ha passat. Sí. Ja ha passat un I dimecres. això que era exacte, a les 9 del vespre. Que no gravem un diumenge. Tot i que l'únic dia, el dia que vam gravar un dissabte, vaig venir jo de ressaca, me'n recordo fa molt temps, però bueno. Ai, trapella. No està Llavors, ara que heu dit lo del gestopa, modifico una mica la pregunta, és... Qui és més probable que estan de festa, es trobi al gestopa i sigui capaç de convèncer-los per venir? Hòstia, claríssim, també. Nosaltres això ho vam fer l'altre dia amb el Google. 3, 2, 1... Ja, jo també. Ah, sí, Aquí ha tu, canviat, Carles. És que jo no surto de festa, però si els trinquers els porto. Qui segur Jo que no sóc jo, perquè em va fer una finta l'aitana amb matí l'altre dia. No, jo he fet treball de Hòstia. festa. He fet treball, no sempre surt bé. El meu problema és de festa, que no surto, però els podria convèncer. Vale. Vale. Qui és més probable que el funin per TikTok, xarxes socials, que Twitter. rebi la funada de la vida? Per llibre... Sí, no? Molt bé. Jo hem vist algun... Estem bastant... Sí, us coneixeu bastant. Sí, Sí, sembla Tu, Marc, que... dius Sembla que sí, que molt... ens anem en Tu dius la podcast teva i opinió, Sí. dius la teva opinió sense... Semblem amics, Sense miraments. No, però perquè la faig des de la meva xarxa, jo no els comprometo a ells, encara que algun dia tindré un disgust tots, però... A mi em pots comprometre, Marc. Bueno, em pots comprometre, pots ficar des de la riba Mira, el que et vulguis. penso etiquetat tot. A mi també. Vale, qui és més probable que el dimarts a la nit abans del programa estigui buscant per Google qui és el convidat que ve? Tipo, qui faria de Gael? Exacte. Exacte. Hòstia. T'has ficat a tu, Àlex? Sí, Vale, i us ve del cap alguna pregunta més? Ho dic perquè pensava que anava a ser molt menys dinàmic, i la veritat que ha anat molt fluid i... No, perquè ens coneixem. Es coneixen bastant, jo crec. A mi Cap m'ha pregunta molat, més? no? que es No dormi, t'atraiu alguna que es vez? dormi. Vale, bueno, aquesta... Vale, a veure si m'equivoco o no. Tira. Qui és més probable que es dormi i no vingui... No, aquí no dormim. No dormim, no, però sí. Clar, és que No. graveu a les 8. O sigui, si algú s'adorm, Mira, us dic una cosa, no, he de fer una mica amb la ratlla, redormir. No, dormir-me. Podríem passar moltes Ja, coses. Vale, doncs al Doncs revés. en el cas del Carles, perquè Qui és digués el programa en comptes de als qui és més probable que es dormi, qui és més probable que s'engalí fent alguna cosa i no arribi al podcast. Que arribi tard. Ah, ja us dic, ja. Sí, jo. Sí, l'Àlex, però és que no, aquesta Per ningú. raons d'oci no ha faltat mai ningú. No. Una cosa és un tema familiar o el que sigui, no? Però no... Us coneixeu molt bé, Pues ja hem està, vist? joder. Ja està, tio. Increïble la Dóna secció. gust. Amb la sotana va costar el triple. Vaig fer 4 preguntes i hem estat un quart d'hora. Per això vaig dir, no allargaré molt. No, home. Però bueno, super, anem cap a... Entrem a la meva secció, Cap a la secció del David. A tothom que s'acosta, la més gran de les apostes. Jo sempre l'he fet amb tu, m'agrada estar amb tu, però confiar li costa. Escolta, xorrito pa la sang. Què ens portes, David? Us porto una secció una mica incòmoda. Bueno, es No ho basa... crec pas. Es basa en... Jo respondré tot. Es basa en preguntes incòmodes. Vale. Llavors, són 4 preguntes i si les responeu bé, ens podeu fer una a nosaltres. Ni que fossin tan interessants, No però són tan bueno. interessants. Sí, jo tinc preguntes per Però vosaltres. però jo tinc preguntes de l'explicació del Qui joc. és el jutge per dir que ho he fet bé? Exacte. Respondre bé, que vull dir, són preguntes de cultura general. No, que hi ha una no. opció correcta. No, són Ja una les mica... veuràs. Mira, Són Marc, preguntes. el que deies abans dels clips de TikTok són El que està ara dient són bé. preguntes, Sí, són preguntes incòmodes. incòmodes. Si responeu tot i us la suda, doncs
ens pregunteu una. Si alguna dieu, vale, aquesta no. Doncs Esteu no preparats podeu- perquè us preguntem, no? Sí, ja. Molt valent, molt valent. Vale. Tires, tenim una musiqueta, d'atenció. Tenim una musiqueta d'atenció, sí. Sí, ho dic perquè... Mare, atenció a la que tinc a casa. Hòstia, però que èpic, ho fas tu. Hòstia, David, tio. No sé, però és que l'he Sí, vist... et mola Gladiator, no? Tu? Ha buscat música de Mira, la Masterchef. primera de totes és pitjor convidat que heu tingut. Hòstia, tio. Jo ho tinc clar, Berta Roca. Per alguna raó. Sí, perquè som normal, tio. No, sí, no ho sé, no Sí, no va fluir del tot. No està lleu, eh? No. No, saps, joder, s'ha tallat molt poc, no? No sé què esperaves. Però compartim... Cada dia subnormal i no et tallis, eh? Joder, si s'ha arribat allà... L'hauria de tornar a mirar. No sé si va quedar un bon programa. És que no me'n recordo. No ho sé. Fa molt temps. A veure, el bo de la Riota, penso que sempre nosaltres posem el nostre to i la nostra esto, i llavors el programa sempre queda... Ja sempre hi ha uns mínims de Paco qualitat. el Fiestas podria ser un... Jo he pensat en Paco el Fiestas. Sí, perquè no esperàvem una cosa... Clar, el tio surt a TV3, cada dues paraules que diu 3 són cocaïna, i ve aquí, es veu una aigua... Sí, havia penjat el rulo, eh? Però sí que és veritat que jo penso que aquell dia... O sigui, el tio estava vigilat per la policia. És que jo penso, a dia d'avui, que tenia alguna cosa a veure amb el crim. Bueno, quan et trucava tu estava punxat el telèfon, no? Hòstia, el vaig trucar jo una vegada sense voler, tio. Però estava punxat, em vas dir, oi? Marc, estàs en el CNI? No, però no, tio. Bueno, bon i David Fernández potser sí que estem una mica així de lluny. Ah, pensat que és pitjor convidat David Fernández. No, ha dit, estàs al CNI, dic, bueno, potser sí de rebot, no? Sí. David Fernández l'han espiat. Jo diria aquests dos, però perquè no... És verdad? No ha fluït. Però veu pujar molt el volum, no, del seu micro? Sí, joder. Jo l'he dit un parell de cops, però sí, però molt bé. Transmetia Pau, eh? Us quedeu amb els meus o no? Anem a les coses. Sí, no. Jo he dit que estava pensant en Paco el Fiestas. Vale. I tu diries alguna més? Hòstia, t'ho juro que hauria de revisar perquè és que tot el que em ve al cap és lo positiu. La Berta Roca és que segurament potser ara hagués donat més joc. La vam portar en un moment molt inicial de la seva No, li van disparar la carrera. Ara aniria pitjor, jo crec, tio, eh? Aniria pitjor, però ja tindria més coses a dir, potser. No ho sé. Sí. No va fluir com flueix habitualment. A vegades passa, tampoc. Sí, Però que no passa res. És la vida no pot mateixa. caure bé tothom. I si et cau bé tothom tens un problema. Sí. Hi ha algun trunyo més se'ns escapa, eh? Hi ha algun tronyo, Segur. Però bueno, ja... Que a vegades és el que deia la Sotana, que a vegades de tan dolent que és, surt bé. Sí, es van dir... Sí, va ser el- ganchitos. Clar, si és Clar, molt incòmode, allò si és és una molt puta incòmode, també merda de mola. programa, el del ganchitos. Sí. Pues a ells els hi va molar. Però ja, perquè a vegades sí és com... Sí, els hi va molar irònicament. Ja me la sé jo aquesta. No, però a vegades es genera una cosa, però sí, no és el cas. Com l'entrevista del Cecilio G a... Sí, exacte, que és una obra mestra. Foli, David. Clar, és que aquí l'hem liat. No l'has liat. Vinga, m'explica. No, Vinga, Gael, treu-lo del liu, Gael. Normal aquests problemes siguin de tots. No, perquè clar, jo que l'he dit en Gerard i en Gerard m'ha dit no, serà diferent. Era pitjor programa que heu fet, però clar, en aquesta segueix sent el mateix. No. O és un altre. No té per què, no té per què. Bueno, fem pitjor programa sols, però hòstia, és que... No, tio, jo per mi els dos que he dit hem fet sols molt més bons que Sí, per mi tio, sí. i tant. Estem molt còmodes. Sí. Aquí jo crec que hauríem de repassar l'hemeroteca perquè Mira, hi ha programes de convidat on tècnicament hem fallat. Jo diré, algunes de les transmis que hem fet de futbol, hi ha alguna que ens ha costat, que també et dic que després la gent es respon amb visites i tal, i li ha molat i tal. Jo sols et dic quina. El Barça-Madrid, no, el Barça-Madri, perquè anàvem tu i jo amb un... Va ser una crònica d'una mort anunciada. Sí. Clar, és un partit que tu també vols veure i vols gaudir-lo i vols estar amb els col·legues i tal, però clar, era un dissabte, Barça-Madrid, i allà tu i jo és veritat que vam destruir la... No, hi ha programes amb convidats que ens hem trepitjat molt entre nosaltres i que al final segurament tècnicament no han quedat com volíem del tot, però això és més a posterior. Sobretot al principi atropellàvem molt i sap greu perquè han vingut convidats que estaven bé i els hauríem de deixar parlar una mica més. Però bueno, de tot saber. Tota raó. Baralla més gran que heu tingut i de què ha sigut? Entre nosaltres? Sí. Hòstia, tio. Baralla. Però física? Sí, No, home, no. potser més dedicat al podcast. No us ho heu pagat, mai? No. Vale. Pensava que dèieu nosaltres fora d'aquí. No, Àlex, tio. No, però amb gent externa, no amb nosaltres. Jo m'estava imaginant baralles que havíem tingut amb gent de carrer. No, entre vosaltres. Tio, però com els ja interessa això? A més que direm... Home, doncs és guapíssima. Pues jo en tinc una molt bona, tio. Sí, però... Bueno, que sempre es pot adaptar a la pregunta, saps? Aquesta és una pregunta... Va ser quan vam començar a pagar un
un tio que ens venia a buscar un per darrere l'altre, no? Sí, i que bueno, tenim un amic que no li agraden gaire les orelles i estava a dalt, quan ja hi havia una batalla campal muntada, es va pujar amb turó i va dir nois, parlem! Ningú l'escoltava. Som gent de pau. O sigui, entre nosaltres, discussions. Sí. Home, jo crec que al final, quan tens un podcast com aquest, la tensió més gran que hem viscut nosaltres és pel repartiment de tasques. Jo crec que aquesta temporada l'Àlex i jo és la més forta que hem tingut. Com tothom, sí. Sí? Sí. Bueno, perquè al final hi ha vegades que uns han fet més que altres i al final això un dia normal ho pots viure d'una manera, segurament si un dia has tingut un mal dia en altres aspectes, però penso que també és positiu tenir aquestes baralles, jo diria discussions, més que baralles, no? Però crec que és positiu per les coses. Sempre amb el podcast de per mig. Jo, per exemple, si a mi algú m'ha molestat, jo ho he dit, i sóc així. Jo crec que ells també, llavors al final aquí a vegades... Bueno, que igual, m'ha fotut un moc avui, perquè havíem quedat aquí i ja hi havia retencions i ha vingut 10 minuts tard i jo li he dit, tio, si sempre arriba tard. I és una cosa, que no suporto. tinc l'oportunitat, no?, de preguntar, us baralleu molt, vosaltres? No. Mira, entre nosaltres, baralleu, us discutiu molt? Ell i jo, més que... Perquè ell no fa res, jo faig tot, i llavors... Bueno, perquè jo ho dic des del primer dia. Jo estic aquí pel meu talent. No, jo soc l'únic que curro. I jo tinc més coses a fer a part de podcast i estudiar. I tinc una feina i treballo i no em donen la vida. I el poc temps que tinc... I la Riota m'interessa una puta merda. No discutiré. Tinc moltes coses. Jo no discutiré. I avui anaves 10 minuts tard i jo t'he dit, tio, no arribis tard. Pues sí, clar, si jo carrego els focus, la càmera, tot, estic editant el vídeo, no sé què collons m'has de dir? I jo, bueno, pues arriba tard. No discutirem ara. No, passa tot arreu, o sigui, no passa res. És normal. Hi ha confiança, també. A les millors famílies, als Borbons va passar fins que li va fotre el tret. Li va tret un al cap a l'altre i es va acabar la cançó. Però jo estic d'acord, passa a les millors famílies, però sobretot passa a les pitjors. Ja, perquè aquesta frase fa gràcia. No, però és necessari perquè així no s'acumula tot i després es deixen un dia i s'acaba... Em cago en tot i després ja està. Nosaltres hem tingut discussions fora de la... O sigui, abans d'existir la Riota, nosaltres també teníem discussions. No, clar. Perquè la vida té aquestes coses i no passa res, i és natural. I quan tots... Quan no tens cap discussió amb cap dels seus col·legues, ni no sé què, ni amb la teva parella i tal, és que algú pensa pels altres, i això sempre ho hem dit així. I no és així, ets jove, cadascú té els seus gustos, les seves coses i tal, i és normal que a vegades et xoqui i es parlin les coses. Quan dos pensen el mateix en tot és que un pensa pels dos. Clar, llavors, i clar, no hi haurà cap baralla, no. Jo tinc amics coneguts que no es barallen mai, o parelles que coneixo, però bueno... No acaba bé. No acaba bé. No acaba bé, tota raó. Sobretot per un d'ells. David Folim. I l'última... Heu lligat més gràcies al podcast o gràcies a ser més coneguts? Creu-me que no, company. No. Jo et diré també que no. No. Jo diré que no. No, l'Àlex ja lligava molt sense tenir el podcast, jo ja lligava poc abans de tenir el podcast. I ara lligo menys, jo crec. I el Carles, pues, el que dèiem, bueno, no sé el que lliga, crec que no ho voldrà dir perquè està a punt de venir el seu segon fill. No, la veritat que no, tio. També et dic una cosa, o sigui, el Carles pot lligar, en plan, lligar, no sé, alguna noia gràcies al podcast i que maco, que bon partit del Carles i tal, l'únic que, bueno, ell no dona bola perquè té parella, ja està, no passa res. Li agrado més a l'Anna, gràcies al podcast. Mira, doncs això és lligar. Això és lligar. No, si coneixes a més gent, i gent diferent, d'entorns diferents... Però gent de merda, també. No, i es podria donar que coneguessis algú que t'agradis, però és casualitat com podria passar-te si fessis pa. I tant. I el Fort vingués a comprar. A mi ningú m'ha dit... Jo crec, Marc, que tu sí també... Que tu crec que has pogut llegar gràcies a la Riota. L'únic que, bueno, també és veritat que és una... Ningú s'ha de preparar, és una mala manera de dir-te... Si feu això per lligar, vull dir... No. Doncs bueno, avui és l'últim programa, no passa res. No teníeu nòvia? Ell sí. I vosaltres espereu tenir-la gràcies a això? Molaria. De viejo amb 19 anys. És una tàctica. A vegades venen de... T'he vist a TikTok. Això serveix. Això et passa? Sí, molt poc. És que la vostra generació està a modo diablo. Sí. Vosaltres follareu molt més que nosaltres. Jo penso, a vegades també et dic, jo, mirant un podcast nostre, o el podcast és molt bo, penso, no sé si tampoc em rentaria que algú que em digui soc molt fan del teu podcast, no sé si m'acabaria d'agradar, perquè jo em miro els meus podcasts i dic una hora dura això, faig així, avanço a les seccions... Algú que es traga tots els podcasts és una mica... No, però sí que és veritat que... Deixeu a la Marta en pau, veure. Dic que sí que és veritat
La que ens comenta, no? No, però aquesta persona li agradem molt. No, dic que el que comenta ell sí que és veritat, que si et veuen per TikTok, si et veuen al teu dia a dia, en històries, no sé què tal, doncs pots agafar al final carinyo per algú de dir, o sigui, que maco, que natural aquest tio, que està aquí, però que és veig i tal. Però és raro. No és raro, tio, jo he seguit a gent i he dit, hòstia, que guai, tio, i què d'esto, o què, no sé què. No, és raro. Bueno, és raro, no, Marc, volíeu resposta? és el més normal del món, Maria. L'Àlex està sortint amb la Marta, la que Molaria el plot twist, Seria increïble. Doncs teniu una pregunta per fer. Jo en tinc una ràpida, va. Vale. Bueno, va, fotem-li. Una pregunta per nosaltres. Per què heu fet això? Per crear un contingut del que us podeu sentir orgullosos o per generar-vos un nom que us ompli una mica l'ego i els directs del TikTok? Jo, sincerament... Per la segona. Cap de les dues. Jo he fet això perquè jo soc molt fan, m'agrada molt mirar coses de tipus el que dèiem abans del Gallery, mirar això, i soc molt de... Qui fa això? Jo busco per Instagram i tot això, i poder portar, el Genís encara no l'hem portat, però poder portar gent així i saber i preguntar-li coses que jo m'agradaria saber és molt més normal que no... O sigui, crear el podcast amb aquestes coses és molt més normal que obrir-lo per Instagram i preguntar-li coses. És perquè tens interès cap a algunes persones i et ve de gust com entrevistar-les i tal. És que, no, és que sembla una bona manera d'enfocar-ho. És més la primera. Però és que, a més que interès, potser em direu raro, però al final sí que és molt important portar la sotana o quan portem el Tous, però hi ha gent que té moltes entrevistes, però portar, per exemple, vosaltres no teniu tantes entrevistes, però portar vosaltres i preguntar-vos les coses, o hi haurà podcasts que portarem que no els hem fet tantes entrevistes, o portar el Ramon Iglesias, el que dèiem abans, que és una persona que tot i treballar a la ràdio no porta tantes entrevistes. Doncs a mi, preguntar-li a aquesta gent coses que a mi m'interessen, perquè ets molt consumidor del... Sí. Això està guai. Sí, i jo una mica potser és el mateix però molt diferent. Jo sóc zero consumidor de qualsevol tipus... O sigui, miro The Wild Project i és l'únic podcast que m'agrada. No miro... Que ets un màquina. No miro res més, realment. Miro molt poca cosa. Però sí que sóc la típica persona que estic de festes a les Santes, se'm para un borratxo a parlar-me i potser em tiro 35 minuts o 40 minuts parlant amb una persona que no conec de res. I sóc una persona que m'agrada molt conèixer gent sigui de lo que sigui, o sigui, m'és igual, realment sóc la típica persona que va a un bar i em tiro parlant amb el cambrer mitja hora de qualsevol tema, de lo que sigui, m'agrada conèixer... Això té un nom, El segon programa que ens convideu us explicarem una nit nostra, les Santes. Hòstia. O sigui, jo les Santes passades eren les 3 del matí i estava borratxo a la platja rapejant amb dos calvos gemelos hipsters de 40 anys fent freestyle, però per mi m'agrada això, soc així. No, podria ser jo, I llavors és una mica conèixer gent amb l'excusa de seguir-los a ells i fer el que ells els hi mola. Està bé, si és per això està bé. Les Santes, una bogeria. Nosaltres al principi va haver un moment que sí que buscàvem molt qui... el convidat tingués seguidors i tal, i això jo crec que amb el temps hem vist que ha sigut un error, perquè hi ha gent que té molts seguidors i és una autèntica merda i queden molt bé els programes si realment sents admiració o t'interessa la persona a la que entrevistes. Ara no sé per què us estic donant un consell, No, mira, jo era una secció que voldria instal·lar a partir d'ara, que sigui la pregunta final sigui consell que ens donaries a nosaltres. Bueno, pues ja... No, l'agafem... És la primera idea que tinc bona en molt de temps sobre aquest podcast. Perquè és el primer moment que penso en el podcast. Penso presumir d'aquestes 5 anys. Però has d'anar combinant les dues coses, has de portar gent que tingui visites per tenir aquest background de seguidors i després portar gent que no coneix, que potser no siguin tan coneguts. Bueno, a Sotana més o menys hi ha molts programes que aquí porten no és que sigui el més conegut del món. No, de fet, ja porten a gent que a vegades és menys coneguda que ells. Per això. Però és que molts cops aquests programes funcionen, tio. Si nosaltres hem portat a gent aquí que han dit, hòstia, ens agraden però igual no funciona, i t'emporta sorpreses meravelloses perquè hi ha gent que té moltes coses a dir i coses que són de puta mare, tio. O sigui, jo em fixaria més en, hòstia, m'agrada això, tinc algú que preguntar-los, m'interessa el que em volen dir i la cosa flueix molt més, crec jo, Sí, un exemple que m'ha vingut al cap de lo que deia és, nosaltres vam portar el Nil Virgili, que és el que li fa els vídeos a la Muixca. Bueno, ara ja no fa tants vídeos. Ara no li fa tants vídeos, però era una persona que jo tenia moltes ganes de conèixer. Nosaltres és que els vam portar perquè ens va comentar un TikTok, vam veure i vam dir, hòstia, aquest tio fa vídeos. Que interessant, en plan... Us va funcionar, no? Va ser el primer de la segona temporada i va ser el que ens va està darrere càmeres, però viu exactament el mateix que viu ella, perquè està amb ella, i és que a vegades això és com...
jo què sé, en els grups de música només la gent entrevista el cantant, tio, però és que el bateria està a tots els bolos, a tots els concerts, al backstage, té les mateixes històries, tio. Us ha fet una sèrie com Sol Soprano. Sí, sí. No, tal qual. Llavors, amb aquest consell ens l'emportem a casa i anem cap a la meva secció i l'última. Si no patim, només serem aquí. Sí, hay que canviar-la. Doncs bueno, la meva secció consisteix en agafar una de les seccions dels convidats perquè així vegin com se sent ser un convidat que va al seu programa. Podia haver triat una senzilleta amb la Riota, però he decidit crear-vos una història on haurem de triar la vostra pròpia aventura. Tot en homenatge a la secció del Marc, on segur que la seva estarà a anys llum de com em pot quedar a mi. Així que comencem. Llavors, amb la música de les aventures. Un nou dia neix en aquest petit poble del Baix Llobregat, Bajo Llobregat, perquè tothom m'entengui. És 29 d'abril del 2025 i sona l'alarma a casa del Marc. Quina cançó és? Tenim Exilado en el lavabo d'Estopa per començar el dia amb energia. Tenim Perdió este culo de la Batjal per pensar-te que encara estàs de festa i pots començar el dia amb tot el que comporta. O cançó d'algun programa despertador que té un joc de paraules amb el nom del presentador i amb aixecar-se molt d'hora, com podria ser Riquití o qualsevol de la Dua Lipa. O tria tu una. He de triar jo, Vale. Exiliado en el lavabo, evidentíssimament. A més, l'escolto a vegades anant cap a la feina a les 7 del matí. Sí. Pero dime cómo ves el mundo, Sí. Però no, jo crec que la realitat és el soroll predeterminat de l'Exxon. I a vegades la trucada d'algú de la feina perquè m'he quedat dormit. Hòstia. Exiliado en el lavabo, faig un parèntesi, cançó infravalorada, per mi? Per mi és top 3 de les que té Estopa. No, top 3 potser no? Ja, t'ho dic jo, que jo sí que sé d'Estopa. Vale, no, que jo ho he escoltat Disman. No, però això són gustos, però per mi és top 3. Però hi ha molta gent que la critica i no està tant per criticar. Llavors, encara amb els ulls mig tancats, vas al cel obert, perquè jo us imagino als tres vivint al mateix bloc de pisos, tipus Aquí no hay quien viva, o fins i tot... Gairebé, fins i tot una miqueta de plats bruts, amb dos de vosaltres compartint pis i una a la caseta de fusta. Bueno, vas al cel obert i crides al Carles. Ell ja fa més de 3 hores que està dempeus i s'ha despertat 3 o 4 vegades durant la nit perquè té una criatura de pocs anys i si no és que es toca la loteria, aquest pur tràmit de no dormir s'ha de passar. Ell es dona compte que potser és hora d'esmorzar i decideix anar cap a la cuina. Llavors, què esmorzes? Et prepares el teu cafè amb aquestes cafeteries antigues que la gent de la nostra edat no sabem utilitzar i alguns no sabem ni que existeix? T'acabes la galeta, la fruita i la torrada que el teu fill no s'ha menjat? O treus la pizza que va sobrar del sopar de la nevera i estàs tan cansat que te la fots sense ficar-la al microones? O triar una altra opció tu? Hòstia, en un món idíl·lic em fotria la cafetera italiana al fogonet, però la realitat és que em fot un espresso de càpsula si em dóna temps. I la veritat és que tens vitro ceràmica. Jo no esmorzo, nois? Exacte. No esmorzes? Jo a vegades no sol puc. De fet, saps què m'ha passat? És el que té no dormir. Saps què m'ha passat amb la vitro ceràmica? Que em vaig comprar aquesta cafetera que dic i no agafa la vitro, perquè el cul és molt més petit que el fogó. En tot cas, hi ha dies que no he pogut ni esmorzar o una torrada ràpida de qualsevol embotidet que tingui la nevera. A tope. Una vegada esmorzant, te'n recordes que aquesta tarda gravava el programa i a més havíeu d'anar a la gala dels Premis Sonor. Crides al cel obert a l'Àlex, que el qual es troba... com et trobes? Mirant el TN amb el Toni Cruanyes i reflexionant si li quedava bé les canes o si s'hauria de tenir. Sintonitzar RAC1 per posar peu a terra i no entrebancar-te amb el xuxu. O escoltant un podcast nominats de la nit, el dels Premis Sonor, perquè en cas de perdre podries dir la típica de però si es graven amb un mòbil o però si són famosos gràcies al TikTok o triat una altra opció. Uau, hòstia, aquesta m'ha agradat, però és que, clar, coneixem com em coneixeu, és que no fas cap de les tres, no fas cap de les tres, exacte. Però és que en cap moment del dia. Llavors, com trobaria pel matí? Digues la teva pròpia resposta. Digues la teva. Em trobaria posar l'alarma al mòbil una mica més perquè penso que soc molt optimista i penso que perquè començo a treballar a les 5 de la tarda perquè en menys minuts puc arribar
I res, no, em ficaria per aixecar-me així i tal, doncs, aixecaria la persianeta, ficaria una mica de musiqueta des del meu mòbil, que em vingui una mica amunt, i em triaria un outfit que m'estigués bé. Quina música? Música, segurament trap americà. Vale, pensava que anaves a dir un Cac Black. També? Sí. Hola, jo competeixo amb els Manels. No, m'agrada també. Llargueta. Però, sí. No, llarga, però és d'aquestes que es gaudeixen. Però per aixecar-te no seria el tema. En aquell moment escoltes un crit del Marc cagant-se'n tot perquè s'acaba d'assabentar. Què t'acabes d'assabentar? Que el Madrid acaba de guanyar la 15a Champions i que l'ambició del 2015 de superar-los comença a ser nul·la, que el PSC acaba de guanyar les eleccions a Catalunya i tens por perquè no saps si t'acostumaràs a dir que vius a Molinos del Rei, o que Lamine Yamal acaba de fitxar pel PSG. Hòstia, tio, és que les altres dues ja... No van patir gaire la 15a del Madrid gràcies a la Riota Cup. I a més ja tot això m'ho prenc amb resignació, em molestaria molt lo de Lamine Yamal, tio. Sí, ara mateix és l'única cosa que de moment no crec que no pot passar i espero que no passi. Pues està sonant una miqueta i massa fort. Està sonant. Hòstia, tenim por. Sí. Jo després de la marxa després de la marxa del Messi tinc el cor molt dur, vull dir, no... Si ha de marxar, el Barça ens ha fet forts i Catalunya ens ha fet forts, vull dir. Els catalans són molt forts i això està infravalorat. Però bueno, seguim. Amb aquesta desgràcia, el Carles us truca per quedar. Recordeu-vos que avui teniu el programa i que el convidat era opcions: Cau de Venós, per defensar el règim de Pyongyang, el Vice Pérez, per justificar que el fet que el seu partit es digui s'acabó la fiesta i celebrés el resultat en una discoteca, o Susana Griso, per ensenyar-vos que catalana se nace però no se hace, perquè en pocs anyets pots atacar el teu territori perquè 2 milions d'euros a l'any són més importants que una merda de sentiment. A dia d'avui, el Vice Sánchez, segurament, tot i que és que el Cau de Venós ja l'ha portat a la sotana i li trauríem la seva petita història que té desenvolupada al seu cervell sobre... M'ha agradat el que has dit de Susana Griso, Ja, però Susana Griso se'ns giraria a la nostra contra. Creu-me que millor que vingui l'Alvice Sánchez. Doncs el Vice Pérez cap a la Riota. I llavors, amb el programa ja fet, us dirigiu a la gala dels Premis Sonor, la qual estàu nominats. En el trajecte heu hagut de portar el convidat i teniu el cap com un timbal. Obren el sobre on estan els resultats i el millor podcast de Catalunya és... Xapa la ràdio. No havies de dir la Riota. No, és el que va ser. El que va ser Xapa la ràdio. Però en un món idíl·lic. Perquè en un món idíl·lic, perquè és 2025. Hòstia, tio, mira, en un món idíl·lic... no, en un món realista... En un món just. Bueno, és que en aquest sentit ja vivim en aquest, perquè el millor podcast és La Sotana, però jo crec que nosaltres estem bastant infravalorats. El que no hauria de guanyar mai un podcast, o sigui, un premi de podcast és Xapa la ràdio, perquè no em sembla que sigui un podcast, però... En cauen bé, Sí, no, són macos. Però, bueno, és que fem coses molt diferents. És complicat. Què passa? El que no hauria de ser, ja no és qui guanyi, el que no hauria de ser és que un públic pugui votar qui guanya. Ja. El que ha de votar és gent que sàpiga, no? La sotana ha de ser el jurat. No és una mala... No guanyaríem nosaltres, doncs. Però què passa? Nosaltres tenim molt bon rotllo amb la sotana. La cosa és que un jurat que entengui d'això, com per exemple tu, que ens has escoltat molt, però que algun jurat escoltés 5 programes d'aquesta última temporada, no? Perquè va per any, 5 programes que li atraiessin d'aquesta última temporada, i decidís com, per tema de timings, músiques, del que el podcast proposa, el que sigui tal, valorés la qualitat amb uns ítems que tingués. Però és que tornem amb l'etern debat de què és un podcast, què és un programa de ràdio. Clar, perquè sempre estem recorrent a aquests termes. El millor programa de ràdio que hi ha és el Búnquer, segurament. En quant a efectes, en quant a intervencions. Podcast, no? Per mi no és un podcast. Un podcast són dues persones que parlen sobre els fitxatges del Barça. És el que fa el que m'has dit el subnormal aquell. Xapa la ràdio és un podcast. Per tant, exacte, i per tant el valorarem com a podcast i nosaltres no som un podcast, nosaltres som un programa de ràdio. Amb el que fa el subnormal del Dani Senabre parlant dels fitxatges del 2025 del Barça, segurament allò serà un podcast Sí que és veritat que el concepte podcast és com també va passar amb la música trap, ha evolucionat. Llavors el concepte podcast jo crec que al final és més el tema de també autoproducció, que tu facis tu, que sigui per xarxes, que no sigui en antena, i llavors ja es compra qualsevol cosa. Però és veritat que el que vols és que escollim un, no? Sí. Vale. No, doncs jo te'l dic que no. Un pel 2025? Sí. Va, jo diré Desobediència Grifista. Desobediència Grifista? Com el millor, he de dir quin és el millor podcast. Jo la Riota.
A veure, ja no dic la Riota perquè em sembla... Bueno, pues a mi em sembla bé, ho dic. Jo, amb tot el que hi ha por ahí, i amb la sotana al nivell on ens va acostumar, ara mateix no m'atreveixo a dir cap nom perquè no hi ha cap nom que... Joder, que tio, sembles gallec, col·lega. No, tio, és a dir, o sigui, no hi ha res del panorama que em faci aixecar de la cadira, tio. No, la realitat és La aquesta. rebaixada està molt bé, també. Mira, gràcies als Premis Sonors, que crec que van premiar al Llindar, que és de Catalunya Ràdio, he pogut veure coses interessants sobre aquell podcast. Sí. Però ja et dic, ara mateix no hi ha un contingut que em faci aixecar de la cadira. És veritat que jo he dit la Riota perquè no escolto cap podcast. No, en veritat ha sigut honest. Sí, clar, és l'únic que ni l'escolto molts cops. Que siguem nosaltres, esperem. En tot cas, i ara tampoc no és per recollir cable, està bé que hi hagi tanta varietat i que hi hagi per fi molt de contingut en català. Crec que això ho guanyem tots i a partir d'aquí el filtre... La gent haurà de valorar la qualitat dins d'aquest contingut. El filtre del temps i de... És això, el temps dirà... El temps dirà qui es queda i qui se'n va i ja està, tio, cap problema. I els que marxin o es quedin, per mi tenen el mateix valor perquè han participat en tot això i està bé. Doncs això, que guanyi el millor i els nostres oients podran veure quin és el millor, entre cometes, el seu podcast ideal perquè perduri més. Llavors tirem l'outro del programa. Ja està sonant, llavors la pregunta obligatòria, us heu passat bé? Joder, i tant, tio, sí. Heu estat còmodes? Estàveu a casa, jugàveu a casa? Està molt bé això d'anar als llocs, jo intentaré no fer-ho, però però que vinguin... Clar, vull dir, ens han entrevistat, o sigui, això ja està molt guai, però a més ho heu vingut aquí. Tenim una cosa molt bona que és... Vilassamar no hagués estat malament, vull dir que sempre anem a dalt. No ens matis el públic. És culpa que han dit abans Mar Platja. Maro Platja, per això ho he dit. Deia que sé, o sigui, que tenia una cosa molt bona, que és que a tothom li agrada parlar de lo que fa o d'ell mateix. Llavors, pues, que sempre s'està còmode en això i que sempre és guai posar-te a l'altra part, no, de l'entrevista. I crec que a fora us ho he dit, està guai perquè, bueno, primer que sou amics, que això us ho he dit abans, i crec que això us anirà bé. I sou molt joves, tio, és que... I també està molt bé donar visibilitat a tot el que s'està fent a Catalunya. Us queda... Ojalà, tio. De fet, a mi ara em fa una ràbia ser tan vell. Hòstia, Marc, jo no tornaria a ser això. No, però no. Hombre, jo sí. No, tu ara, amb 19 anys, aquí fent un podcast, unes birres... Que va, tio, pues no em quedaria. No, que va. Sí, la putada de la nostra edat és que el temps segueix passant. Però si no, jo la meva edat me la quedo abans que la seva, ja t'ho dic ara. Jo em noto bé, jo em noto el meu prime. No. Esteu al prime. Bueno, llavors, amb tot això dit, eternament agraïts estem per estrenar, per encetar aquesta ruta del podcast. Us donem un obsequi, perquè en aquesta ruta del podcast el que farem, dir-li als oients, donarem medalles. Cabrons, no, quedan bé, tio. Hòstia, està guapíssima, cabrón. No quedan bé. Ens ho diuen a tots, Ula, tio, està molt guapa, tio. Tio, regalem unes gorres. Sí, aquí... El partner. Hòstia, tio, les orelles ja cada cop se'n noten menys. Que fills de puta aquests dos. Està molt guapa, tio. Fora bromes, mola molt, sí, tio. Bueno, llavors, explica una mica... Això, l'objectiu és donar medalles als podcasts on anem. Però jo he participat. Ja les veureu, us les enviarem quan les tinguem, perquè no tenim el logo està fent. Si sou els únics que tindreu la gorra. Perquè no ens dona temps de fer medalles, perquè sou els primers. I no volíem venir amb les mans buides. Prefereixo una gorra abans que una medalla d'aquí a Lima. Sí, home, i tant. Jo la portaré. Però els altres, ben fet, perquè crec que són un dels pocs, hem fet les gorres i un dels pocs convidats que... A veure, també et dic, jo tinc la meva i està agafant pols a les panses. No, jo me la poso la meva. Jo soc de gorra, Per això ho he fet. Llavors, anem a saludar la gent. Gràcies per veure el programa. I això, podeu veure tots els programes els dimecres aquí a les 6 de la tarda al YouTube de La Pròrroga, així que moltíssimes gràcies per venir, Riota. A vosaltres. A vosaltres. Marc i Àlex. I a veure com surten els propers programes, no? Li fotrem fort, estarà tot l'estiu, tots els dimecres de tot l'estiu fotent programes. Viatgem per tota Catalunya fins als collons a escoltar-vos, a vosaltres al cotxe. Sou el Quim Masferrer, no? Sí, una mica, som el foraster. Farem el vermut a tot arreu, així que adéu família i ens veiem un dimecres més aquí al programa al YouTube de La Pròrroga. Així que adéu família.